L'únic gran organisme de poder que podria ostentar encara a l'esquerra seria la Diputació de València, i és que l'actual alcalde d'Ontinyent i també expresident de la Diputació de València ha aconseguit un diputat així a este organisme. Recordem que també Jorge Rodríguez, al igual que aquests 14 acusats, han sigut absolts del cas Alqueria. Aquest cas de corrupció, el que dictaminava, el que afirmava era que havien sigut contratats una sèrie de persones en alts càrrecs així dintre de la Diputació de València, el que havia provocat un perjudici econòmic d'1,1 milions d'euros per a les arques públiques de la Diputació. Recordem que Jorge Rodríguez, el que continua sent alcalde d'Ontinyent, va ser expulsat. Pertanyia al Partit Socialista, era alcalde d'Ontinyent i va ser expulsat després d'aquesta acusació. I ell, després de ser expulsat i també de que el Comitè Federal del Partit Socialista del carrer Ferraz provocara, l'inhabilitara i no el deixara presentar-se a les eleccions de l'any 2019, va provocar que ell creara el seu partit, Ens Uneix, que en les eleccions de l'any 2019 va aconseguir majoria absoluta, i en aquest cas, en aquestes noves eleccions, també les ha aconseguit en Ontinyent. Així també a la Diputació de València ha aconseguit eixe diputat que, com diem, va permetre que l'esquerra puga governar, encara que ara és el moment de que el partit Ens Uneix comenci a parlar amb la resta de partits, així com en Compromís, Vox i també el Partit Socialista. Recordem que va ser anticorrupció, demanava un total de 8 anys de presó i també 20 anys d'inhabilitació, i l'Audiència Provincial finalment l'ha declarat innocent i ha rebutjat aquest relat del Ministeri Fiscal, que, com estaven comentant, segons el Ministeri Fiscal, esta sèrie de persones van ser enxufades així a la Diputació de València als càrrecs, el que això va traspassar el marge de la legalitat i se'ls acusava de provocar un perjudici econòmic de 1,1 milions d'euros.